germanes i germans, dintre d'aquest cicle nadalenc que sona com una mica fora de temps aquest evangeli de la resurrecció del Senyor i aquest anar corrents al sepulcre perquè els han dit, hem vist, ens han anunciat, i Joan i Pere es posen en camí. Podem lligar una mica, si voleu, també els pastors, després d'aquell anunci. Us anuncio una gran nova. Avui a la ciutat de David us ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor. I ells es posaren en camí per veure allò que els havia estat anunciat. Doncs avui, germanes i germans, després de la festa de Nadal, comencem la lectura de la primera carta de Joan, l'evangelista, la festa del qual celebrem avui. Hem escoltat la introducció solemne, com també és solemne la introducció a l'Evangeli, el pròleg. La paraula era Déu, al principi, la paraula, per la paraula van venir totes les coses a l'existència, la paraula plantà la seva tenda i es feu carn de la nostra carn. La paraula, doncs, ens ha fet visible. S'ha fet, com dèiem el dia de Nadal, s'ha fet humana, s'ha fet com nosaltres, dèbils. Tan humana que els apòstols l'han pogut escoltar amb les seves oïdes, veure-la encarnada, per tant, en el Fill, amb els propis ulls, i l'anunciar-nos tot allò del que és testimoni de primera. Ells que han vist, ells que han escoltat, ells que han experimentat, ells que han estat renyats pel mateix Jesús perquè no saben de quin esperit i què és el que demanaven, però al final s'han tornat, s'han convertit en els grans testimonis d'un fet que ha transcendit i ha capgirat la història humana. I tot això per què ho escriuen? Al final de l'Evangeli de Joan diu tot això ha estat escrit, tant l'Evangeli com les cartes ha estat escrit perquè els qui cregueu, els qui ja creieu en Jesús, tingueu vida i vida eterna. Perquè estiguem units amb tots els creients i per mitjà d'ells amb el Pare i amb el seu Fill Jesús i amb la força de l'Esperit que el Senyor Jesús envia a la comunitat. I perquè la nostra alegria sigui una alegria plena, profunda. També el Salm ens parla d'aquesta alegria. Proclameu, el Senyor és rei. Sí, s'ha fet petit, però la terra celebra aquest rei que ha vingut d'una manera tan senzilla al món que ha estat constituït després per la resurrecció, Senyor de tot. I el nom del Senyor tothom doblega el genoll. Sant Joan, que és, ho seguirem tots aquests dies fins a la final de l'Epifania, dic Joan, que és el teòleg del Nadal, és també el teòleg de la Pasqua, aquest fragment que hem escoltat de l'Evangeli. A la Pasqua es refereixen les paraules doncs, que hem escoltat a l'Evangeli d'avui. Magdalena, l'Anunciadora, Joan, Pere, però Joan no necessita grans signes, no toca, no experimenta, simplement treu el cap i veu, i a partir d'aquest veure, ell cregué fermament. I això és el que ens deixa en el seu Evangeli perquè nosaltres mantinguem la fe en aquest Jesús. I les cartes de Joan, l'Evangeli, el mateix Apocalipsi que se li atribueix, tenen una mateixa finalitat, aquella que indica Joan al final del seu Evangeli. Perquè creient que Jesús és el Messies, Fill de Déu, tingueu vida en el seu nom i tastem aquesta vida de Déu en nosaltres cada vegada que ens reunim per celebrar el gest del Senyor Jesús de quedar-se en nosaltres en el signe pa i vi, cos i sang del Senyor.
gran motiu per dir gràcies, Senyor, que et quedes amb nosaltres en el signe tan dèbil com és el pa i el vi i que per la força del teu Esperit Sant ens els dones transformats en el cos i la sang. Amén.